Ara parlarem de dos aspectes que són la madre del cordero. El CTR i la retenció. Què és el CTR? És el click-through rate. El CTR és com s'anomena el percentatge de clics, les vegades que la gent fa clic en un vídeo en relació al nombre de vegades que s'ha mostrat el vídeo. Què vol dir això? Quan estem veient contingut de YouTube, al costat hi ha una llista on apareixen continguts relacionats sempre. I a aquesta llista sempre hi ha la miniatura, la imatge pròpia del vídeo i el títol. Evidentment, en funció de com sigui aquesta miniatura o aquest títol, ens despertarà més o menys interès. D'acord? Per tant, si hem fet les coses bé i algú està veient contingut relacionat amb la nostra temàtica, possiblement tingui interès per donar-li clic al nostre vídeo, cada cop que surti recomanat. Si de cada 100 persones que hi hagin, diguéssim, la valoració, aquí teniu el quadre aquí baix, per sobre de 13 és collonut. És a dir, de cada 100 persones, si 13 persones ens han fet clic a la miniatura i al títol pel que els ha creat interès, diguéssim que és una bona nota. Un 10%, diguéssim que és excel·lent. Un 5% és aprovadillo i un 2% diguéssim que la cosa no està funcionant i que potser el títol no desperta suficient interès, que la miniatura que han posat simplement és una captura de pantalla d'algú que està xerrant però que en canvi no té cap tipus d'expressió ni llenguatge corporal ni hem posat una infografia a la miniatura, no desperta interès, d'acord? Encara que el contingut sigui molt bo, perquè si el contingut és molt bo, però tal com ho estem explicant, no? Això ens passava molt quan anàvem a comprar música, no sé, ens guiàvem per la portada, quan fa anys enrere anàvem al videoclub i semblava que la pel·lícula que més ens agradava era com era la tapa, no? Què ens explicava la tapa d'aquella pel·lícula? O ara mateix a Netflix. Fem aquesta elecció i tenim un fotimer de reclams amb diferents portades de pel·lícules, de sèries i moltes vegades tenim la possibilitat de veure el tràiler, d'acord? Però el disseny gràfic d'aquella portada i el títol i de la descripció ens implica un percentatge en el sí de la nostra decisió. En els nostres vídeos passa el mateix, això és el click-through rate. Com podem treballar tots aquests aspectes del click-through rate? Són 3 parts, les miniatures, com hem parlat, el tema dels títols i el contingut. Les miniatures. Ha de ser descriptiva, la miniatura. Ha de cridar l'atenció. Ha de portar l'acció, ha de convidar. Si podem trencar el patró, vull dir, dintre dels vídeos recomanats sobre la nostra temàtica, és important que a vegades fem una recerca amb les paraules clau que puguin compartir altres canals i veure quina és la tendència amb colors, amb títols i veure si hi ha una tendència de dir, ostres, totes les miniatures quasi són iguals, no? Parlen del mateix tema, sempre surt això, una foto de tal... A vegades trencar el patró per cridar l'atenció és una estratègia que funciona molt bé. El tema dels títols, el que hem parlat abans del SEO, han de tenir les paraules clau. Abans ho hem vist amb l'exemple d'alimentació sostenible i de Cannabis Hub. Han de tenir disparadors i detonants. Ara parlarem d'això, dels ganxos, dels disparadors i dels detonants. És important combinar majúscules i minúscules, d'acord? Per destacar. Abans hem vist a la llista de reproducció del Cannabis Hub, que és la paraula clau alimentació sostenible o Cannabis Hub, anava sempre en majúscules. Simplement, les majúscules serveixen per destacar algunes paraules clau i hem d'utilitzar com un recurs. El tema dels emojis també és molt important. Si numeres o esquematitzes, molt millor. Si et dic 3 conceptes bàsics per arribar a fer no sé què, doncs estic numeritzant i et dic o 3 passos o 7 simples passos. Tot això segurament heu vist molts vídeos que comencen així. 3 maneres diferentes de tal, 7 consejos del otro, 4 tips sobre esto, ara ho veurem tot això. I el tema del contingut, la temàtica ha de ser interessant. Si el contingut no desperta interès, doncs la gent no acudirà. Hem de saber quin és el nostre públic objectiu. Pot ser un contingut que, entre cometes, a vegades pugui ser empalagós, el que hem parlat abans, però ho hem d'intentar transmetre de manera diferent. Podem innovar i crear i fer les coses de manera creativa per seguir mantenint aquesta atenció. Anem a parlar de les miniatures del Cannabis Hub. De les 2 hores que teníem de les jornades hem fet algunes càpsules i aquestes són algunes de les càpsules dels ponents. Per què? Per el que hem comentat abans, que són vídeos de 10 minuts que són molt més fàcils de digerir i que hem programat dimarts a partir de les 10. Sí, cada dimarts a les 10 començàvem un vídeo. D'acord, doncs mira, em sembla que teníem 7 o 8. En lloc de pujar-les totes de cop, d'acord, doncs fèiem una per una. Per què? Perquè ho veia la gent i sempre al final era recomanar
parlarem més temes sobre el cannabis, subscriu-te, perquè sempre pot arribar una càpsula, d'acord? Juguem amb aquesta curiositat, amb això. Sempre pot arribar una càpsula que algun dia em credi interès. Ara potser estan parlant de genòmica, però potser una de les xerrades que ve més endavant és de cannabis medicinal i m'interessa. Me voy a suscribir por si acaso. Parlem de les miniatures. A l'esquema d'aquestes miniatures. M'agradaria que veiéssiu com les hem estructurades. Totes tenen una bona lectura, d'acord? És fàcil llegir el títol. Tenen molta informació, perquè hi ha els logos en petitet dels organitzadors i els col·laboradors, però bueno, ho hem intentat posar de manera discreta a dalt, d'acord? Després hi ha el nom del ponent, que el nom del ponent és important, evidentment, perquè és la pròpia persona, però sobretot el que li interessa a la gent quan el vegi és el títol, no? I les paraules claus. Per exemple, a dalt de tot és mejora cannabis des de la genòmica, no? I mejora cannabis més fort. Impacto, a la dreta, agroeconòmico, impacto, ben fort, estem parlant d'impacto. O sigui, hi ha paraules a vegades que tenen força en si. Podem jugar amb aquests tamanys més diferents. Cannabis medicinal i sus múltiples usos. Sus múltiples usos queda en un segon pla, però primer el cannabis medicinal. I fibra de cànyamo, d'acord? De la Diana Cayuela a baix de tot. Fixeu-vos en els ponents. Les captures que hem seleccionat, els ponents, tots tenen en comú que estan utilitzant les mans, el llenguatge corporal. En aquest cas, l'Amparo molt fort té les mans creuades, sembla que està explicant. La Diana Cayuela, fixeu-vos que té el braç elevat i està parlant d'algun concret, com si estigués donant explicacions, d'acord? I a més de tot això, d'aquest llenguatge corporal, ho acompanyem d'alguna imatge que vagi relacionada amb el tema del títol. El tema, per exemple, mejora el cannabis des de la genòmica, doncs posem aquí un element que té a veure amb el tema de la genòmica, l'impacte agroeconòmic de l'elegació del cannabis, hi ha les monedetes, inclús al fons hem posat els gràfics perquè tingui a veure amb inversions, economia, el cannabis medicinal, veieu una creu de color verd, d'acord? La xuleta dels títols. A l'hora de posar títols és molt important que hi hagi la descripció clara amb les paraules clau. No passa res per posar emojis, vull dir, el tema dels emojis al final és un llenguatge icònic que és universal, ens ha ajudat a tots a poder-nos expressar millor totes les plataformes digitals que hi ha ara mateix i poden ser un recurs molt coherent, vull dir que ens ajudin fins i tot a separar algunes parts del text i que siguin descriptives. Si els tenim i ho fem en la nostra vida quotidiana, doncs no passa res per pujar-los i que també estiguin dintre dels nostres títols, encara que siguem una universitat. El tema dels parèntesis, claudatos, si el títol és molt llarg i tenim una frase o és excessivament descriptiu, hem d'ajudar a segmentar aquest contingut d'una manera clara. El tema de fletxes i símbols, el trencament de patró del títol, igual que hem parlat del trencament de patró de la miniatura, és molt important també el trencament de patró del títol, d'acord? Si d'alguna manera algú parla sobre una temàtica, sempre està repetint les mateixes paraules, intentem posar aquelles paraules de manera diferent. I el que parlàvem abans, el tema dels números, d'acord? Numerar el contingut que hi ha, a vegades és molt més fàcil. Aquí teniu l'exemple, no? 7 días para mejorar tu publicitat en LinkedIn. Aquesta miniatura, per exemple, és molt descriptiva. LinkedIn és una xarxa social que té el blau, no? Com a element corporatiu, no? Ella ha introduït el logo de LinkedIn i els 7 tips queda molt clar. Aquí, per exemple, està utilitzant aquest recurs dels 7 tips i aquí, per exemple, 7 trucos para aprender a sacar. Doncs molt millor que un títol que pugui dir com sacar mejor en pádel, que també pot estar bé. Però si te digo 7 trucos para aprender a sacar, sona una mica millor, ¿no? Perquè estem parlant de, hòstia, són trucos. És que no és com sacar en pádel, són trucos, són algo más rebuscado, ¿no? Vamos a ver qué nos cuentan. Aleshores, tens més possibilitats de que vagis a fer clic. Els verbs d'acció, d'acord? Tots els verbs d'acció que tinguin a veure amb temps verbals com aprendre, descobrir, conèixer, controlar, crear, buscar, trobar, ensenyar... Bueno, tots aquests d'aquí que teniu aquí baix funcionen molt bé dintre dels títols. Això són els triggers. Els triggers són els disparadors de curiositat, disparadors d'utilitat, disparadors de por, disparadors d'urgència. Què són els triggers? Els triggers són aquelles parts del text que ens inciten a anar cap a aquell vídeo per millorar el nostre CTR. Recordeu que estem dintre de la secció CTR i que sobretot ens interessen que ens facin clic, d'acord? Ara és disparadors de curiositat que es poden trobar avui en dia. Aquí us he posat una xuleta que podeu fer servir i teniu, doncs mira, coses que funcionen molt bé. Truc, secret, desconegut, revelem no sé què, no t'imagines el que pot arribar a passar, disparadors d'utilitat, el cómo hacer algo, el pas a pas de manera fàcil, el rápido truco, estrategia para, ¿vale? Disparadors de por.
hi ha molts vídeos que veiem moltes vegades perquè tenim por de no hagas esto, i ens apareix un vídeo de no hagas esto de esta manera porque mira lo que te puede pasar. I moltes vegades nosaltres fem així i, ostres, cliquem i què passa, no? Que és un disparador de por, no? Necessito veure aquest vídeo perquè, si no, em pot passar alguna cosa dolenta sobre aquesta temàtica. La por funciona molt com a disparador i, sobretot, moltes vegades és un recurs que s'utilitza a les notícies. Tot allò que dius, ostres, que avui totes les notícies són dolentes. Aquest alarmisme, que a vegades sí que té a veure una mica amb el sensacionalisme, crea el click-through rate de dir, ostres, necessito llegir això, necessito mantenir-me informat sobre això perquè és important, no? I ho estan dient les notícies. O sigui que moltes vegades amb els titulars analitzeu-los, no només els vídeos de YouTube, sinó amb els titulars que puguin haver-hi en plataformes de notícies, digitals que tingueu al mòbil, i ja veureu com utilitzen aquests disparadors de por, d'acord? I després hi ha els disparadors d'urgència a la dreta, que és quan hi ha un vídeo que és tendència i podem posar el títol, ara, urgent, oferta, tal... Bueno, doncs els disparadors d'urgència és de fes-ho ja, que corre pressa. També funcionen molt bé. Mireu els títols i miniatures que hem anat posant a Cannabis Hub, per exemple. Abans estem parlant de la miniatura, val? I fixeu-vos que si tenim dos elements diferents per col·locar informació dintre del nostre vídeo. Per un part, tenim la miniatura, que es pot llegir, Impacto agroeconómico de la legalización del cannabis, en una primera part. Però com tenim també la possibilitat de posar el títol, és millor que no posem el mateix, perquè si estem repetint el títol, la miniatura el mateix, doncs és redundant. Què hem fet aquí? Per exemple, el títol, evidentment, és Impacto agroeconómico de la legalización del cannabis, però el títol el plantegem amb una pregunta que és un disparador de curiositat. Cannabis Hub, ¿la legalización reduce el impacto del mercado negro? Pam, descúbrelo. Per exemple, això és un trigger. Estem parlant de què trobarem en aquell vídeo, però hem extret una part d'interès o una part del vídeo que podríem considerar que té més interès i l'hem plasmat al títol. Per exemple, el segon vídeo. El cáñamo, una semilla para el futuro. D'acord? Aquí es parlava de les múltiples aplicacions i la versatilitat que pot tenir el cànem, no? I el progrés que pot aportar. Però en el títol hem aprofitat per posar ¿se puede ayudar a sustituir el plástico por el cáñamo? Perquè és una de les preguntes que es plantegen dintre d'aquesta ponència. Doncs desperta interès, no? El fet de que algú vegi primer el cáñamo una semilla para el futuro i després el títol és diferent i diu, ostres, doncs, el plástico por el cáñamo, quiero ver esto porque igual me interesa, ¿de qué va esta charla? I a més no estem enganyant a ningú, perquè és una de les preguntes que es plantegen dintre d'aquest vídeo. Y pensamos, ¿sería posible sustituir el plástico? Todos los problemas que tenemos derivados de todo el plástico que consumimos y abocamos en el planeta, pues sí. Val, un error té a veure amb alguna que hem parlat abans. Si YouTube rep senyals de que el teu vídeo no interessa a la teva audiència, no se li mostrarà a la resta dels teus subscriptors. Què passa? Que dintre del canal d'Infoagrotec, per exemple, ara mateix, hi ha una de les recomanacions que li vaig fer a la Montse i aprofitant que està el Joan aquí, és que potser, si el Cannabis Hub evoluciona, tingui el seu propi canal de YouTube, d'acord? Per què? Perquè dintre d'Infoagrotec pot haver-hi gent que estigui interessada o no en el món del cannabis i dintre del món del cannabis pot ser que gent estigui interessada o no en cannabis medicinal o la fibra de cànyamo. És a dir, què és el que fa YouTube? Una cosa que us quedi molt clar, i això és molt important i m'agradaria fer èmfasis i que sapiguéssiu com funciona YouTube. Quan pugem un vídeo a la xarxa, a YouTube, no queda exposat automàticament a tot el món. YouTube, d'alguna manera, el primer que fa és recomanar o suggerir el teu vídeo, d'acord, a una part, a un percentatge dels teus subscriptors del teu propi canal, d'acord? Excepte quan comences, que quan comences el que fa, si no tens subscriptors, és ensenyar-los a usuaris que hagin buscat o hagin fet recerques amb paraules relacionades. Per això tot això del SEO, d'acord? Però quan comences a tenir una sèrie de subscriptors, YouTube vol retenció a l'audiència i vol premiar aquells vídeos que estiguin funcionant millor. Si nosaltres hem posat un vídeo, primer farà una prova a com funciona amb aquests 100 subscriptors. Si la resposta és positiva perquè li donen clic i es queden mirant el vídeo, en una segona fase li ensenyen al reste de subscriptors del canal, d'acord? És a dir, primer a una petita fracció del teu canal i després, si creu que aquell vídeo ha tingut èxit, entre cometes, entre la poca gent que li ha ensenyat dintre els teus subscriptors, li comença a recomanar i a fer suggeriments al reste de subscriptors. I en una tercera fase, si tots els subscriptors teus han tingut un interès elevat,
li comença a ensenyar a altra gent que no estigui subscrita al teu canal i que tingui un interès amb les paraules relacionades. És a dir, fixeu-vos les fases, les etapes que s'han de trencar. No sé si us recordeu de l'humor amarillo, aquelles proves que sortien als orientals corrents, i hi havia una prova que havien de traspassar barreres i que algunes portes estaven tancades i altres passaven, no? I que potser hi havia tres murs un darrere l'altre. Doncs, quan pugem un vídeo, hem de trencar aquestes 3 fases. La primera, hem de traspassar aquest primer mur de l'interès al poc usuari que li ensenyem el vídeo entre els nostres subscriptors. Després, una nota genèrica de tots els nostres subscriptors. I com a tercer, l'interès que desperta a la gent que tingui contingut relacionat. La retenció de l'espectador. Dintre de la madre del cordero teníem el CTR, que és tot això que hem parlat fins ara, que és la capacitat de seducció a l'hora de fer clic amb la miniatura, amb el vídeo, amb la descripció, d'acord? I aquest és un altre element que és molt important, és la retenció de l'espectador. La retenció de l'audiència es basa en el temps que veuen els espectadors al teu vídeo. Normalment s'expressa un percentatge, d'acord? Diguéssim, si algú veu la meitat del teu vídeo, vol dir que la retenció és del 50%. Si dura 10 minuts i algú ha arribat al minut 8, doncs això vol dir que ha sigut un 80%. Si només entrar marxen, la retenció ha sigut molt poca perquè només entrar i dir, mare meva, crec que no m'interessa. Doncs me'n vaig a fer un altre, ja faig clic en un altre vídeo. La retenció és molt important. És un element que necessitem treballar perquè marcarà el fet que YouTube o no recomani el nostre contingut. YouTube ens mostra uns gràfics quan fem els vídeos de retenció d'audiència. Això és la duració del vídeo, no? Diguéssim, al principi i al final. Si la gent tal com ha entrat i el gràfic no varia, encara que el vídeo sigui més curtet, s'han quedat fins al final. Per tant, sembla que té bastant interès aquest vídeo, perquè la gent es queda. Doncs molt bé, YouTube detecta que aquell vídeo té aquest interès. Si la gràfica és descendent, vol dir que mica en mica la gent entra, però, ostres, es va desencantant, veu que té altres coses a fer. A més, penseu que juguem amb l'estímul que hi ha altres vídeos al costat que estan constantment clica-me, i que la gent en qualsevol moment és, ostres, mira, he vist un titular que m'agrada, marxo. La tercera gràfica, això quan hi ha puntes. Quan hi ha puntes dintre d'un vídeo vol dir que hi ha hagut punts d'interès dintre d'aquell vídeo que ens poden donar pistes a saber què és el que ha cridat l'atenció, d'acord? Potser nosaltres fem un debat o un diàleg sobre un tema en concret i quan es toca aquell apartat que sembla que la gent té més interès, doncs vol dir que la gent ha passat el vídeo endavant i quan ha sortit aquell títol sobre això, doncs ha creat més interès i la gent ha anat directament allà, són els pics. Igual que les caigudes, d'acord? La cançó aquesta del José Luis Perales que està amb memes i reels i se marxó, poden haver-hi punts del nostre vídeo que de cop i volta no saps per... Bueno, sí que has d'analitzar què és el que ha passat, però la gent marxa perquè és un moment que se li ha fet massa llarg o és un moment on creu que l'atenció ha baixat o el tema que s'ha tocat té un desinterès o s'ha posat un vídeo massa llarg sobre algun aspecte que ha avorrit i ho passo endavant. Això pot ser que la gent marxi o que també ho passi, no? Que ho corri cap endavant. I mireu, això és el que parlàvem, moments claus de retenció del públic. Doncs comença, tal com comença, té una retenció després bastant plana. És normal que la línia sempre sigui descendent, d'acord? Vull dir, que sigui completament pla és molt difícil. Això vol dir que la gent entra, sempre hi ha normalment una caiguda, aquí el 55%, i 35% és un 20% en descens, però no hi ha cap pic cap a sota, no hi ha cap punta ni hi ha cap element important que diguis la gent s'ha marxat aquí. Estratègies per retenir l'audiència. Aquí és molt important que quan vosaltres elaboreu un contingut, aquest vídeo estigui esquematitzat, el redacteu abans, d'acord? Podeu utilitzar el mateix Word i fer diferents paràgrafs i dir, mira, aquest és el primer bloc, el segon, el tercer. Això ho fan els grans ponents. Quan fan una conferència, de cop i volta fan un crit i, ostres, algú que estava dormit a la sala diu, hòstia, de què estava parlant, no? D'acord? El call to action. Hem incorporat aquesta animació que l'hem creat personalitzada amb After Effects, això sí que necessiteu algú que editi vídeos i tal, que de cop i volta diu, t'anima que te subscribes, d'acord? T'anima que segueixis el canal i que si t'ha agradat el contingut, doncs que li donis like, perquè és important, el món funciona, ja sabeu, per likes i per les opinions que tinguem,
i que hi hagi. Però fixeu-vos en el moment que l'hem col·locat, d'acord? L'hem col·locat en el minut 1. Després d'haver parlat una estona, hem oferit un valor i a partir del minut o minut i mig fem una recomanació de dir si t'agrada el nostre canal. En aquest cas, com són càpsules que estaven gravades, no ho podíem fer verbalment amb un recordatori, però si vosaltres feu una entrevista, no fa falta que tampoc sigueu excessivament expressius, sinó de dir o estem en unes ponències i de tant en quant doncs, mirar a càmera i de dir i recordar als nostres espectadors que animar-los a que subscriguin al canal de la UPC perquè trobaran aquests continguts, Seguim amb l'entrevista, dones pas. Però de tant en quant hem de ficar aquest ganxo. Hi ha molta gent que comença els vídeos, hola, benvingut a aquest vídeo no sé què, subscriu-te no sé què. Tu dius, subscriu-te per què? Si encara no m'has explicat res. És important que quan convideu, estigueu en una part del vídeo on heu explicat alguna cosa, heu oferit algun valor, perquè es crea l'efecte recompensa, no? La gent se sent, entre cometes, més vulnerable a dir, ostres, doncs mira, són 5 consells que m'està donant, els 2 primers m'han agradat i després m'ha convidat a subscriure't, però ja m'ha donat 2 que m'han agradat. Doncs encara que quedin 3, li donaré clic a partir d'ara perquè m'interessa aquest canal. En canvi, si t'ho diu des de l'inici, dius, doncs encara no m'has explicat res, per què m'haig de subscriure? Al final, normalment hi ha una baixada molt bèstia, vull dir, de la gent quan marxa a l'últim tram del vídeo, la gent marxa i quan comences a dir paraules com bueno, la setmana que ve, o per últim, o per acabar, coses així, la gent, ui, s'està acabant, marxo. I si després dius, subscriveix-te o trobaràs més informació aquí i tal, la gent ja ha marxat, no veu el teu reclam. Les etiquetes i les recomanacions. A dintre de la informació del detall del vídeo, aquí teniu unes targetes, d'acord? Aquestes targetes podeu col·locar un vídeo en la línia de temps. Per exemple, aquí tenim una recomanació d'un altre vídeo suggerit. Què vol dir això? Si, per exemple, aquí tenim a l'Amparo Montfort i hi ha un moment que dintre de la seva xarra de genòmica del cannabis fa un petit incís al cannabis medicinal, perquè el nombra en algun moment del seu diàleg, d'acord? O de la seva ponència. Ostres! Tenim un vídeo que parla de cannabis medicinal. Podem posar un vídeo de recomanació a l'altre enllaç del vídeo. És a dir, si a dintre del mateix vídeo podeu col·locar aquestes targetes amb temes relacionats i entrellaçar el contingut que teniu vosaltres. El tema de les pantalles finals és aquest d'aquí. Hem creat una pantalla final en blau, que això quan es veu el vídeo dintre de YouTube apareixen 2 quadradets aquí en suggerències de vídeos. Segueix veient més contingut relacionat. Com es treballen. Exacte. Les pantalles finals, vosaltres podeu anar aquí i com hem deixat aquest espai en blau, doncs apareix podem afegir que hi hagi un element que és la invitació de la subscripció i un altre que se'n vagi no només a un vídeo, sinó, fixeu-vos, aquí convidem que se'n vagi a la llista de reproducció del Cannabis Hub, que hi ha 14 vídeos. La possibilitat de veure vídeos en cadena, no només un únic vídeo, vídeos en cadena que parlin del Cannabis Hub i trobarà totes les càpsules. Per tant, hi ha més possibilitats de que es quedi dintre del canal. Millorem aquesta retenció de l'audiència. És indiferent el contingut que nosaltres oferim. Com a mestres que som de coneixement i transmissió de coneixements, hem d'aprendre també a utilitzar tècniques que reflexin el nostre coneixement en la comunicació i saber retindre l'audiència amb aquests 15 primers segons d'or. Una de les estratègies que podem fer és oferir una pregunta. Vols saber si això tal? Queda't perquè avui resoldrem això amb un debat i ho parlarem amb diferents experts com tal. Oferirem solucions perquè tractarem temes interessants sobre això. Ja estàs començant a dirigir-te a la persona i li estàs dient tractareu sobre una temàtica concreta, que oferiràs solucions, que tens tants experts. Els estàs convidant a que es quedin, d'acord? Altres estratègies que estan utilitzant, que fan alguns vídeos, és no és culpa teva, a mi també em passava. Hi ha molts vídeos a YouTube que comencen ¿eres de los que porque haces esto así? Y dius, ostras, pues sí, yo soy de esos. No te preocupes, hoy te explicaremos cómo planchar bien una camisa. I dius, ostres, aquesta persona m'està donant una solució. Però primer m'ha dit, ¿eres de los que planchan la camisa manga larga com un desastre? I tu t'identifiques i dius, sí. Després t'ofereix la solució. No pateixis, sempre empatitzant. A mi també me pasaba, hoy te explicaremos cómo hacer esto.
Després hi ha el tema de la validació. Som la persona adequada, és a dir, després d'oferir aquesta solució, us heu de validar, de dir, no pateixis, soc fulanito, expert en aquesta temàtica i et donaré aquesta solució. Podeu utilitzar aquesta validació tant a nivell individual com a nivell, diguéssim, corporatiu de la mateixa universitat. Tècnica del ganxo. La tècnica del ganxo, això s'utilitza molt en el programa Jugones, per exemple, si veieu amb el Pedrerol, a vegades que comença el telenotícies, no?, del Jugones. Messi ha hablado y no sé qué, tal, pero antes vamos a ver el campeón del mundo de esquí alpino que ha batido su récord, no sé qué, tal. Comença el programa amb un ganxo que te dius, ostres, Messi ha hablado sobre el VAR, per què? Perquè és el tema més interessant, però de cop i volta deixa d'aparèixer aquella imatge a la pantalla del darrere i ens està passant una altra temàtica. Ens acaben de colar un ganxo, que es diu, perquè tu dius, ostres, sí, m'interessa, vull saber què és el que ha dit el Messi, no? Pero ahora me estás colando una noticia de esquí alpino y después una de carreras de coches y quan arriba al final del programa tracten aquella notícia, però al principi et posen el ganxo. Això és perquè et quedis. Dintre dels nostres vídeos, els vídeos de YouTube es poden avançar, però el que dèiem abans, podem tenir càpsules, no? De dir, no et perdis següents vídeos les pròximes setmanes perquè tractarem aquest tema i per últim tractarem aquesta part específica d'aquest tema que vosaltres creieu que pot despertar més interès i aguantarà fins al final. Esteu posant el ganxo, no?, de dir, parlarem d'això, parlem una mica, però no us ho expliquem del tot perquè ho deixem per al final, d'acord? És molt important que en el guió, l'estructura del què parlareu i com ho fareu, tingueu clar tots aquests conceptes. El tema del xoc també és una altra estratègia que impacta molt, el posar un vídeo que entri ràpidament i que sigui molt dinàmic, amb música i avui tot i tu dius, ostres, només entrar, hi ha un fotimer d'estímuls visuals i crea aquest efecte, no? T'enganxa ja perquè no marxes. Us he posat una foto de l'Eugenio perquè un dels ganxos que tenia l'Eugenio per retenir l'atenció d'un primer inici, en lloc de cridar i en lloc de fer alguna cosa extravagant, el que utilitzava eren els silencis, les pauses. Estratègia totalment inversa, no? Ja sabeu, arribava l'Eugenio, molts cops s'entava, es posava còmode, s'encenia una cigarreta o es posava aquell sospir, no? Aquells controls del tempo d'aquesta exposició creaven un interès de gent. Hòstia, ja ha arribat, ara què diu? Què serà el primer que dirà? Tal. Vull dir, és simplement un exemple invers, val? Perquè a vegades un silenci també pot crear l'atenció. Vale, Sprint Evergreen. Aquí vull que parlem de dos conceptes. Quan pugem un vídeo,